aquesta sinfonia de les joguines, David, posa't de peu, sisplau. Li pregunto al Diego si ha vist alguna joguina. No. No has vist cap joguina aquí a la pantalla? La trompeta. Mateu, hem vist? La trompeta. Quina ha vist una altra? Aixeca't la mà. Jo he vist Aixeca't la mà, David. Quina has vist? com un cas de girava. La raspa. Ah, sí, la raspa. Ah, és com aquesta nostra, una mica diferent. Teo, què més has vist? Això. Ah, el kazoo. Però ells ho tenien d'una altra forma, No era de plàstic. Però, sí, molt bé, Gala. Laia, feia com un ocellet. Ivan, tu què has vist? El violí. Però el violí, pregunto, Ivan, el violí és una joguina? No la devien tocar els nens, El violí devien tocar-lo els que feien l'orquestra. Algú ha vist uns nens que tancaven els ulls i obrien amb les mans, obrien i tancaven? Cucu, cucu. Digues. Era una joguina, la del cucut, però jo no la tinc, la joguina del cucut. No la tinc, A veure, anem a refrescar els personatges. Els violins, que sonin. Perfecte. La raspa. Els tambors. Els ocells. Mateo, els ocells. No, això és el cucut, tu no ets cucut, tu ets ocell. El reclam d'ocells. Els cucuts, qui són? Sofi, tu també? I el Luis Ángel també? I per últim, els plats. Ok, doncs mira, abans de donar els instruments, la farem amb els gestos i amb la música. Tothom prepari el seu instrument. Sinfonia de les... Molt bé, els violins. Ocellets, ocellets, tambors. Tu, quan la vegis. Laia, tenim un problema, que en aquest vídeo no surti la trompeta, però ara posaré l'altra, que en l'altra sí que surt. Val? Ok. Ara, ocells. Violins. Ha sonat? I els plats encara no? Atents,
Jo no els sento. Alguns toquen quan no els hi toca.